200 economistes i assessors tracten d'avançar-se a les novetats fiscals de 2023 avui a les jornades tributàries i empresarials de les illes. No me n'adonaran compte i tenim una sèrie de novetats molt importants. El nou impost sobre les grans fortunes, la cotització dels autònoms damunt el seu benefici, l'implantació de la factura electrònica entre empresaris. Per fer front a la crisi de l'energia i la inflació, l'executiu central vol augmentar la recaptació amb el nou impost per fortunes superiors a 3 milions d'euros a què hauran de fer front 23.000 contribuents del país. Per evitar la doble tributació, aquest impost se solapa en l'autonòmic de patrimonis de més de 700.000 euros. Se va seguir pagando, esa se sigue pagando a la comunidad autónoma, y si lo que salga a pagar por este impuesto de grandes fortunas excede a esa cantidad, obviamente se resta. I més novetats a partir del 17 de gener per les herències en vida a les Balears destinades a augmentar les garanties dels donants. Luego el hijo se desentiende de mí, me abandona, incluso hasta me maltrata, rompe completamente las relaciones. Pues en esos casos, los padres que den ahora esos bienes en vida con esas grandes ventajas fiscales podrán retraer, o sea, podrán revocar esa donación y recuperar los bienes. Els experts esperen un increment important de les herències en vida a les illes, que ja són milers cada any. Y se incrementa el importe de la reducción. ¿De acuerdo?